Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, benvinguts i benvingudes una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a un convidat molt especial. Pues jo sóc Lluís Miquel Campos, nascut a València, de mare valenciana, de pare de León. Mon pare va vindre a València en la postguerra, fugint de lo que le podia haver passat. Va conèixer ma mare. Jo sóc d'aquest barri, precisament del barri de l'Eixample de València. Vas néixer ahí en el carrer Siscar, que estava molt proper d'aquí d'on estem ara. I bueno, m'he criat en un ambient de postguerra, en un barri que en aquells moments era un poquet elitista, era la Nova València, l'Eixample, Colón, tot això. I com a elitista era una ciutat en la que jo no vaig sentir parlar valencià, per exemple, ho poso com a exemple, mai en la vida. Me hice en unes pescateres que n'hi havia, una botiga de peixos, d'unes dones del Cabanyal que tenien enfront d'una casa, i ahí era l'única manera de sentir parlar en valencià, en este barri. Cosa curiosa perquè elles, les pescadores, intentaven parlar en castellà i ho parlaven malament, m'entens? Parlaven amb molt d'accent i barrejant paraules. Això ho vull dir perquè la meua, diguem, tota la primera etapa de la meua vida va ser molt de capital en només un idioma, que era el castellà. Inclús l'ensenyament, vaig estudiar aquí en el col·legi de Maristes. En fi, jo en la vida havia sentit, home, sí que havia sentit i tal, però anava al poble, era a la Canyada, a Paterna, no li van dir, sentia parlar valencià, però... I vaig començar a parlar-ho, diguem, quan vaig entrar en la universitat. Perquè ja era, llavors estic parlant de l'any 60, crec que vaig entrar en la universitat, i allí pues, n'hi havia una certa ona de gent intel·lectual que començàvem a estimar la llengua. Entens? I eren estudiants que venien d'Alcoi, d'Alacant, de València, dels pobles, i ja hi me vaig adonar de que teníem una història, la qual m'interessava, i que anava a fer força per a que no es perguera el valencià. Vaig entrar en contacte allí en la universitat, per exemple, en Raimon, que començava en aquells moments a fer les primeres cançons. Raimon, després n'hi havia un parell d'amics que eren Alfons Cucó i Manel Ardit, que eren estudiants en la universitat, el que ara és la Nau, la universitat. Jo me vaig matricular després de fer experiències que mon pare volia que fora aparellador o arquitecte tècnic o algo relacionat amb la construcció. Vaig començar a estudiar això i a mi no m'agradava. I al final vaig acabar matriculant-me en la universitat d'ací
i després matricular-me en Belles Arts, passant primer per decoració, que vaig fer uns cursos en París de decoració, perquè m'agradava molt el teatre, m'agradava l'escenografia i tal. En el 61 finals vaig crear un grup, bueno, d'amigatxos d'aquí del barri, que eren primer Los 4Z, perquè cantaven el que estava de moda aleshores, de cançons italianes, etc, etc. I al poquet temps, vull dir, l'any 62, principis del 63, Alfons Cucó i Manel Ardit mos van fer unes traduccions de cançons al valencià. Mos van fitxar, bueno, vas conèixer, pues, eren del grup, pues, el Jan Fuster, Vicent Ventura, en fi, tota la intel·ligència, diguem, del moment en València, i que ells també pensaven de que el nostre grup, com ja havia eixit Raimon en el seu famós disc del vent, que el següent pas seria un grup d'aquí de València que cantara cançons, i estaven molt obsessionats que foren cançons que es pogueren ballar, perquè també estava de moda això de los guateques del diumenge, que anaven allí, posaven discos, jo què sé, de Johnny Hallyday, de Renato Carosone, de no sé quants, i dient, bueno, cançons en valencià, però que es puguen ballar per a posar en els guateques. I això és el que farem, gravarem en Barcelona, diversos discos, etc. No? I a partir d'ahí, bueno, he tingut una vida molt ampla dins de tal, fins que m'he convertit en un... simplement en un agitador cultural, que és el que normalment em diuen, que he passat per... des del cine, o sigui, tota l'etapa dels anys 60 del cine independent valencià, que estan Gassén, el Rivera, Casimiro Gandia, tot això, pues ja vos contaré la història de per què jo era el que posava els mitjans per a fer pel·lícules en 16 mil·límetres, etc. Passant per això, he passat per la música, he passat per... vaig muntar en l'any 77 els primers estudis que van haver d'àudio en tota la comunitat valenciana, que era Tabalet Estudis, que estaven al Boralla, i a partir d'ahí pues, vaig començar a gravar molts discos de molta gent, de moltes bandes de música, d'orquestes, de música clàssica, música folklòrica, etc, etc. Després va vindre, que ja vos contaré si voleu després, com vaig començar a fer lo del doblatge. Perquè va ser a partir de l'any 83 que em van dir en la Generalitat que n'hi havia un projecte de fer una televisió autonòmica, pues jo vaig posar-me a treballar pensant en el futur del doblatge de pel·lícules al valencià. He fet moltes coses més, productor teatral, etc, etc. La meva vida ha sigut llarga, vaig néixer l'any 44, crec que ja ho he dit, o sigui que en aquests moments tinc 73 tacos i ja vaig per els 74. Però m'agrada continuar en actiu, això és el que puc dir. Bé, Lluís Miquel, moltíssimes gràcies, no?, per la seva amabilitat, no?, a l'hora de concedir-nos l'entrevista, i crec que tenim moltes coses per a parlar, efectivament. En parlant, no?, deixar Ciutat de València totalment a esquenes de lo que seria la llengua pròpia, no?, a esquenes del valencià, i diguem que vostè és en la universitat, no?, com també tanta gent en aquesta generació que pren aquesta consciència. Sí, crec que va ser a partir de l'any, jo crec que del 59, diguem, que jo encara no estava, jo vaig entrar a la universitat, recordo, l'any 60, 67 anys, ja havia fet el batxillerat superior i era
revàlida, universitari, ja no sé, ja no me'n recordo què feien, però això, ja t'he dit, hi havia una espècie de gent. Bueno, i també va ajudar molt, fixa't, va ajudar molt des de la música, perquè al costat de la universitat existia, el carrer de... on està la universitat, existia el Club Universitari, que era un lloc que era el baix i després el baix, el super baix, per baix, que allí estava el TEU, el Teatre Espanyol Universitari, estava un cineclub universitari en els quals mos passaven pel·lícules franceses, pel·lícules que inclús estaven prohibides aquí, etc. Eren uns anys molt durs, aquí quan feia una manifestació venia la poli a pegar uns porrazos i tal, igual, bueno. I ja t'he dit que n'hi havia, i allí mos reunien molts, allí era pues, una mena de cafetí, que quan hicien de classe pues, teníem unes xerraetes, un gotet de vi, parlaven el Raimon, els altres, no sé quantos, i pues tenim que fer això o altre o tal. Tant és així que, com a anècdota, vos diré que teníem inclús en un lloc dins de la universitat, que com s'enteren ja veurem, n'hi havia una multicopista d'aquelles que es diuen les vietnamites, es diuen, i nosaltres, gràcies a un porter que n'hi havia, a partir de les 8 de la vespre ens fèiem una mena de comando de dues persones i feien, en la vietnamita feien 200 fullets per a repartir per ahí o per a tirar en manifestacions. O sigui, que ahí estava el centre de tot i la poli lo sabia, etc. No? Però era el lloc ideal per a que naixera, va coincidir en l'eixida del llibre El País Valencià, de Joan Fuster, de Sánchez Guarner, que també estava allí, Andrés Estellés, Vicent Andrés, que venia de tant en tant, i Ventura, que era un poquet, Vicent Ventura era un home prodigiós, que tenia una agència de publicitat, es deia Publipress, però ell era un nacionalista i va ser el primer que va crear aquí un partit socialista en els anys 60. I era un geni perquè tenia la visió del polític i la visió del publicista, que tampoc estava mal. Uh-huh. Vull dir, vostè lògicament sí que participa de tota aquesta posició al franquisme, a nivell de política sí que no arriba, no, al Partit Socialista ni al PSPB, no, vostè no arriba a militar mai, no? No, crec que el Ventura en un moment donat es va fer a tots els coneguts i tal un carnet per a... més que res per a la comptabilitat, diguem, ja som 800, m'entens? Sí. Però era un poquet això i sí, jo sempre he sigut de pensament socialista, però després la veritat és que mai he estat dins d'un partit, ja m'estic referint a la transició, etcètera, etcètera, mai. L'únic carnet que he tingut ha sigut el d'artista de circo i variedades, que ens donava els sindicats franquistes d'ací per a poder actuar, i el del Partit Socialista de Ventura. Però mai he militat, he col·laborat en tots, és d'esquerra, en tots. Ningú me pot dir que l'haig dit que no, he actuat per al Partit Comunista, per al Partit Socialista, per al PSOE, per al PS, el Partit Socialista, el de Tierno Galván, el de l'altre, de tal, per a tots, inclús per al FRAP, entens? Però mai he sigut militant, perquè considero que sóc una persona lliure, vamos, perquè jo sóc d'esquerres, ho he sigut
des dels 18 anys, segur d'esquerres, he vist les coses clares, mai m'he baixat del burro, no m'he canviat de xaqueta, i aquí estic. Segurament així no me va. I diguem, no, que precisament en aquesta generació universitària vostè ja ha citat dues personalitats, una és Alfons Cucó, no? L'altra és Manuel Ardit. Manuel Ardit. Que diguem que sí que en el sentit dels 4Z sí que serveixen, no, per a fer una influència que és... Absoluta, absoluta. Tens que tenir en compte que jo en aquells moments escriure en valencià me costava molt, el que escrivia ho tenia que passar per ells. A veure, no, aquí t'has enganyat perquè no és així, que és aixana i tal i qual. I ells seran... Ells, a més, com a curiositat, el Cucó i Ardit tenien un grup que crec que es deien els Escolans, que eren ells dos, en una guitarreta, i cantaven cançons de Brassens, de els coneguts aquí, no? I jo sempre he tingut aquesta influència, diguem, afrancesada i italianitzada. Per a mi, encara que després van eixir els Beatles i els vas devorar els Beatles, però no vas cantar mai perquè no era el meu estil. A mi m'agradaven els francesos, tal com el Jacques Brel, Georges Brassens, Leo Ferrer, Gilbert Bécaud. Marí, que la primera cançó que cantàrem en valencià era de Gilbert Bécaud. I a més m'agradava molt perquè era una cançó d'un tio que està a la presó i escriu una carta a la seva dona, al seu amor o el que siga. Diguem, si isca la Pasqua, quan estiga alliberat, anirem a veure el meu jardí, en fi, una carta d'un preso al seu amor, no? I va ser la primera que van cantar al valencià, en gran èxit, i era de Bécaud. Una cançó molt, molt desconeguda. Bécaud la va gravar en un disc, Yves Montand va gravar una altra versió en francès, i la nostra són les que conec. I diguem que aquestes primeres traduccions sí que eren exclusivament de Cucó i de... Sí, sí, sí. Inclús gravarem alguna cançó d'ells, una que tenien per la nit, una que es deia per la nit i tal, que eren d'ells, la música i la lletra, i la gravarem els 4Z. Saps? Després, al poquet de temps, jo ja vaig... crec que vaig entrar en contacte... aquí teníem llocs de reunió, que eren o bé en un cafetín o bé també n'hi havia un lloc allà al costat d'on està el Corte Inglés des de tota la vida, en la plaça del Picadero, que es deia Concret Llibres, que era la primera botiga de llibres, la portava Cerneguet, crec que també estava Eliseu Climent per ahí, i tal. I allà anaven a... Oye, tío, ¿tens algo en la trastienda ahí que hemos portado en libres que estaban prohibidos, compraban tal? No, no eróticos, aleshores sí, sí, mos interesaba más la cuestión política y me vas a comprar pues el primer libre que vais a ir contra el Opus Dei, del ruedo ibérico y tal y cual. Esos libres que no tenías ocasión de... i llegir-me-los, perquè he llegit molt en aquesta vida, molt, molt. Tot m'interessava, saps? I tot això creava un ambient que, a més, inclús en els grups d'amics que no eren de la universitat, tu anaves clavant-li un poquet el verí i se de... tio, que això és nostre, tenim una història, tenim una llengua, tenim una literatura, tenim gent, tenim... I anaven fent proselitisme, diguem. Diguem, estem parlant més o menys, no?, finals dels 60, primers 70... Estem parlant intensament de principis dels 60, perquè l'any crec que va ser 66. Els 4Z tinguérem... a veure, fèrem una actuació en el cine Artis, que està ahí on estava
està el carrer este dels cines, que era per a un lloc que jo estudiava dibuix ahí, per a escenografia i tal, Estudios Barreira, que són uns estudis encara molt coneguts, pues els meus companys de la classe de dibuix i tal, per què no fem enguany un viatge de fin de curs i tal, fem un festival i va. I llogarem el Cine Artis, vam enrotllar a Raimon, va vindre i el concert era de Raimon i dels 4Z. Era un diumenge de matí, una matinal, i l'endemà vingué la policia a ma casa, allà al carrer Císcar, a migdia, Miguel Campo, tal, no sé quant, vostè que acompanyava a la comissaria. Pues, no vas dir res en casa perquè no s'acollirà, sobretot ma mare, i me duerem, agarraren a tots els 4Z que n'hi havia en aquells moments, estigueren tancats 72 hores, mos portaren al juzgat de guàrdia, el jutge mos va deixar lliures de moment, mos va llevar els passaports i tot això, i després el governador d'aquí, que era un tal Sánchez Rueda i Sánchez Malo, que era, venia per nosaltres, a Raimon no l'agarraren perquè després de l'actuació se'n va anar en tren, que estava al costat del cine, a Barcelona perquè tenia una actuació l'endemà. I allí no s'atrevien a fer tonteries. A nosaltres sí. I després ho va dur al Tribunal d'Ordre Públic a Madrid, diguent que havíem parlat mal de Franco, una tonteria que no... que a més que no eren certes, no eren veritat. I al final, després del juí en Madrid i tal, ja mos deixaren lliures i tal i qual. Però eren uns anys molt durs, molt durs. I a partir del 66, aquí en València, ens prohibien totes les actuacions. És a dir, nosaltres tots els anys fèiem un recorregut per les facultats. O sigui, anàvem, fèiem un recital en Medicina, un altre en Ciències, un altre en Econòmiques, un altre tal, saps? Filosofia, no sé quantes. Fèiem un recital en cada puesto. I aquí ens prohibien totes. I totes les actuacions per pobles, etcètera, etcètera, saps? Així era la cosa. Aleshores, tingueren que deixar d'actuar aquí. Se n'anàrem en el 68, se n'anàrem uns mesos a Barcelona, a veure si allí podíem viure de tocar i tal, però també les coses no estaven massa bé, i ja se tornàrem i deixàrem en stand-by als 4Z. Fins a l'any 76. 76 que torneu. L'stand-by més o menys quin any seria? Jo crec que finals del 68. Decidirem entre tots de que no se podia viure així, clar, sense poder actuar. De fet, és curiós, no?, que diguem, si en aquesta època n'hi havia dos intèrpretes que eren lo màxim en la música en valencià, un era Raimon, l'altre era vosaltres, diguem que... Ja estava Ovidi, però estava en Barcelona ja, eh? Ovidi és del 66, 67, va així, i ell ja estava en Barcelona, eh? I diguem que anàreu per vosaltres, que potser éreu els que teníeu un contingut menys polític, no? Éreu els de la música més ballable. Sí, no, eh? Brassens està clar que és el que... Teníem cançons ja que eren sempre... metàfores, te puc dir que la cançó que canten de l'arbre, per exemple, no deixa de ser el que va fer després Lluís Llach en l'Estaca. L'argument era el mateix, i el que pare que la nostra era de l'any 63, la va fer, m'entens? Després Llach va fer la seua, però clar, l'arbre era una cançó política. Mare, mira quin arbre hi ha, que no ens deixa avançar i tal. Només 8.000 homes que m'ajuden a tirar-ho, mare. Era el mateix, m'entens? Però Barcelona les donava més por. Diguem que allí n'hi havia més oposició organitzada i poder... Sí, n'hi havia més força. A més, les discogràfiques tot estaven allí. No?
Nosaltres tenim un disc gravat que quan la detenció i tal ens van prohibir el disc, l'últim que havien gravat, i un altre que tenien gravat. O sigui, el que ja tenien gravat i editat, lo van llevar de les botigues, que era l'arbre i tot això. Una que era una tonteria més divertida i tal. I després teníem un altre que mai va eixir, que mai va eixir. En total la discografia tinc entesa que són 5 discos. Jo en la discografia tinc 4 discos gravats dels xicotets, dels EPs, que diria. I després en el 77 vaig gravar un LP en Barcelona, ja sent Lluís Miguel i Esquatreseta, en Barcelona, que me'l va produir Joan Moles, que era el productor de Llach i de Pidera Serra i tal i qual, i Maria del Mar Bonet i tal, que era el capo en aquell moment de la cançó allí, no? Varen fer un disc que per a mi està molt bé, no és el millor que tinc, però estava molt bé, en orquestra, en grup i tal i qual. I després ja vas gravar, a banda d'altres coses, bueno, fins a l'any 80, que per una casualitat de la vida vas crear una cosa que diria Pachinger Z, sí, que era, això era en l'any 80, però va ser una botxeria. I això sí que ja és totalment lúdic, diguem. Ahí sí que ja no n'hi ha ni cançons de presents. Ni... No. Això va coincidir en que ens van cridar d'una falla que es feia precisament en este barri, que era una falla contestatària, en la qual estava de president el Julio Tormo. Que aleshores era... Eh? Aleshores sí que era contestatari. Que en el moment aquell era, home, te dic, el president era Julio Tormo, el vicepresident era Fernando, el que va ser... conseller de Cultura en el PP, aquí, el primer, Villalonga. Contestatari, jove contestatari. Entonces fèiem ahí unes verbenes, unes fiestas aquí en el carrer, que eren, venia tota València, un despicaci, eixia Julio Tormo vestit de fallera major i tal i va, i coses així, no? I clar, els 4Z també anaven. Però jo li vaig dir als meus companys, oye tio, aquí posar-nos a cantar en la festorra que n'hi ha aquí, a cantar l'arbre i coses d'estes, me pareix que és avorrir-les la festa, no? Diu, vosaltres, mira, pugem a l'escenari i ja veurem què fem. I vas començar a cantar coses divertides, anuncis antics de Muebles Peri, de no sé quanto, d'Elegia los Tres Ramos, el Colacao y no sé cuántos, y cançons d'estas coentes, ¿no? Y la gent se pisaba de riure, ¿no? Y se lo pasaba pipa. Y dije, a banda de Lluís Miquel y Esquatreseta, podíem fer un grup que fora contestatari, però de la coentor i immensa, ¿no? Y així, xugant-xugant, feren lo de Pachinger Z, que després va ser l'únic col de sort que varen tindre, perquè vam estar en Televisió Espanyola 3 anys actuant en el programa de Tola, si jo fos presidente. Bueno, lo que no m'havien donat anys i anys d'estar cantant recitals per ahí, que només es coneixien en València i en Barcelona, perquè actuaren molt allí en el Palau de la Música d'allà i tal, m'ho donava dos actuacions en televisió. I teníem en un estiu 70 actuacions. Estem parlant d'una època en què només n'hi havia una televisió. L'audiència era el... Bueno, sí. Una no, ja n'hi havia dos, però eren totes de televisió. Era la 1 i la 2. La 1 i la 2. L'audiència era... I ja funcionava TV3, això sí. Això sí. En TV3, des de l'any 83, que és quan varen començar, en octubre del 83 fèrem la primera actuació en televisió espanyola. I ja funcionava TV3, perquè diuen, he tingut una audiència collonuda, tal,
tenían una audiencia brutal. A mí me odien y yo me acollonaba porque dien, bien, el programa se veía en la 2 de Televisión Española. ¿Y sabes quiénes audiencias tenían en la 2? 12 millones de audiencias. Yo decía, eso es absurdo, ¿no? 12 millones, yo me imaginaba andarme a La Mancha y a la meseta, tío, y more total, un canto ple de chen y que no cabía en medio, y todo eso me sabe chen. Y entonces decía actuar a collonite, pero veía más eso, bromes o canzón. Cantar en canzones también, mai me dejaron cantar en Valencia. Eso también de ver, Televisión Española, sí, vas a cantar una o dos porque se las vas a colar a Isina, ¿eh? Pero normalmente me van a decir, volíem grabar el No me quite pa de Brel porque ni a tal y tú sé que la cantes y tal. Y digo, hombre, y tengo una versión valenciana que la he feta yo. No, no, en valenciano, en francés. La vas a cantar en francés, sí, sí. Digue'm, això és una anècdota un poc desconeguda, però sí que alguna volta s'ha contat, no?, que no podíeu cantar en valencià en Televisió Espanyola. Sí, però era més perquè des de Madrid, en aquests anys també, ho veien tot un poc el provincià, saps? Sí, cantar en valencià. Després cantarem, pues, la manta, una cosa de festa que organitzarem en televisió i cantarem. Pues cansó per a votar la gent. Reservat per al folclore, diguem. Ja, sí, però no les agradava massa, saps? Inclús mos traguérem una vega que anàrem a Madrid a gravar el programa i traguérem una pancarta a nosaltres. Quan anàvem a gravar, volem cantar una cançó en valencià. I això ho gravarem. Ho gravarem en Televisió Valenciana i després ho posarem. Però no mos deixaven, tio. No sé per què, eh? El Tola també era un tio que era molt llest, però també estava un poquet tocat, però ell era de Vallisoletà, d'estos profundo, i això de los... no entenien les coses de la, del nacionalisme gallec, ni el basc, ni el català, ni res. Bueno. Ara, si vol, tirem un poquiu més arrere, tornem als 4-7, quan eren 4-7, ah, perquè 1970, si no m'equivoque, naix Novi Mag. Novi Mag, sí, va néixer en el 70. 69 crec que va ser finals, bueno, però se va posar a funcionar en el 70. I això era, també és una cosa curiosa, que és que jo treballava en publicitat en aquell moment. Estava treballat en una agència de publicitat i jo feia els dissenys i tal, i de coses, portaven, no sé, Jardín San Valero, no sé quantos, marques prou conegudes aquí i tal. I aleshores va entrar un tio que era de comercial, no?, de vendre per ahí publicitat, que era era de Sant Sebastián, un tal Ferrero. I el tio me va cridar un dia i em diu, oye, he tingut una idea, bueno, ell parlava en castellà profundo, de fer... En aquell moment el futbol, per exemple, en Televisió Espanyola, estem parlant de l'any 70, eh? El 69-70. Televisió Espanyola feien els resums del futbol, dels partits, en televisió ho feien, se jugaven dissabte o diumenge i se feien els dimecres. Era quan muntaven ells i feien un programa especial de futbol i passaven, València guanyà 3-2 a no sé quantos, passaven els goles i tal i qual i ja estava. I ho he pensat i he parlat en el València, d'anar a rodar els partits de futbol que València juga fora de casa, anar, gravar-los en pel·lícula, no existia el vídeo, en pel·lícula de 16 mil·límetres i revelar-les, vindre així i passar-les el dilluns per l'esperar
en el cine Coliseum, que era un cine que estaba ahí en la Gran Vía, que era el cine más grande de Valencia, 2000 y pico localidades. Hostia. Total, que compraren unes càmeres, que per això t'estava parlant també de que les càmeres després les vaig utilitzar en gent que estava fent cine d'actor aquí. Se n'anaven a Bilbao, que juga en Bilbao, se n'anaven en cotxe d'aquí a Bilbao. En cotxe carregat en les càmeres que no eren xicotetes. No, no, eren de 16 mil·límetres, però ja eren uns mamotretos que pesaven els trípodes, les cintes, no sé quantos, les pel·lícules. Entonces, ¿qué posaves? El camp de futbol posaves dos càmeres al mig del camp, i de, bueno, al mig, en la tribuna, per exemple, una darrere d'una porteria i una altra darrere de l'altra. Aleshores, posaven aquí dos perquè la càrrega que tenia la càmera durava 10-12 minuts. Entonces, quan veies que s'estava acabant la càrrega, li dius al de costat, posa't a gravar. Posava a gravar, tu mentre canviaves les de cinta i tal i qual, de pel·lícula, bueno, era un circo. Després veníem així, no, de Bilbao, per exemple, tornaven, només acabar el partit, paraven en Madrid, en Fonofil, bueno, una, la única casa que revelava celuloide. Mos esperaven ahí sentades a que mos revelaren la pel·lícula i una vegada teníem positivada la mateixa nit, agarraven el cotxe, veníem a València i sense dormir la montaven. Montar vol dir no hi ha un ordenador, eh? Sí, sí, sí. Era retallar. Clac, tallar aquí, posar la pel·lícula així, pegar-la en el celuloide, en el lo que fora això, pam, ja. La sonoritzaven de matí, perquè portava banda magnètica, i per l'esprar a les 4 i mitja la passaven en el Coliseu, el dilluns i el dimarts. El primer dia anaven en cotxe ja en el projector i en la pel·lícula i tal i qual, i anàvem pel carrer Colón i quan arribem a la plaça Bou, veiem ahí una cola, una cola, una cola, girem per la plaça Bou per anar al Coliseu, i era la cola per entrar al cine, tio. Milers de persones, i a més tots en bufandes del València, en banderoles i tal i qual. A més eren uns anys que el València anava bé, anava molt bé. Va jugar la final de la Copa del Caudillo aquella, i en un any d'això va guanyar la Lliga i tal. I anava molt bé. Bueno, tant és així que al cap de 5 o 6 partits que farem a Xina, els altres cines van dir que això no era legal, tio. Eren pel·lícules que no estaven passant per el camp puesto, coño, que tal. I protestaven perquè la gent anava al Coliseu, no anava a veure West Side Story. I entonces tingueren que fer-lo per mitjà de l'associació de la lluita contra el càncer. Per als beneficis que es pogueren traure pagant-los als tècnics, clar, que foren per a l'ajuda contra el càncer, i encara estigueren 3 o 4 anys més. Una curiosa història. Era una història curiosa, eh? Curiosa, a més, dins d'això, imagina't la quantitat d'anècdotes que tenim. Entonces jugaven, o sigui, jugaven. Anaven els futbolistes, a vegades en el mateix bus, i tot que ells, eren una panda de golfos que te caigues, no? Però me lo pasé molt bé. Ets ben totes aquestes coses. Digam, tot això se feia, òbviament, en l'acord del millor del club, però vull dir, també sorprèn, no?, en la... lo senzill que podria ser, ara és impensable, de dir, no, mon anem a Sant Mamés o mon anem a Riazor o on siga i gravem. És que, clar, aleshores no se plantejava, no? Oye, mis derechos, mis no sé cuánto, no se plantejaven això, i a més el club de dies. I després una vegada hem passat per ahí, que a més a vegades tenien que anar a pobles també, a passar-la, a Gandia, per exemple, que hi havia una penya valencianista que te cagui, o sigui que la passejaven un poc,
però quan ja havia passat se la regalaven al club i el club encantat tenia, inclús encara els tindran, el que pare que igual ha arribat algun golfo d'estos i les ha tirat totes, però no ho sé. Saps? Però era una bona idea, una idea que a més mos volgueren copiar i no pogueren. Diuen que això era impossible, però nosaltres ho fèiem. I estava bé. Tot el que és pel·lícula de 16 mil·límetres, un projector de Xenon que te cagues que tingueres que comprar, i tal igual, però la gent se ho passava, tio. Era com si estigueses en el camp de futbol. Ah, xillant, mira! La gent ja sabia el resultat, no? Però que la gent ja sabia el resultat. Sí, però era igual. Es era igual. Quan ja arribava el gol, que havia marcat en València, tio, i tiraven les banderoles cap a dalt. Bueno, jo estava sorprès. I diguem que la cara ve precisament, no, de tota aquesta activitat futbolística és que en Novimag no només es feia lo del futbol, no, sinó que també es feia altres coses. Claro, perquè jo era el meu ambient, era l'altre. Jo de futbol, pues bueno, quan hi ha un partit que m'interessa veig, però no mai ha sigut un això, però els meus amigatxos eren això, Casimiro Gandia, Luis Rivera, Rafa Gassén, tots estos que estaven ja, hòstia, empezar de fer una pel·lícula sobre Salomé, hòstia, tio, i del goma, i se n'anaven ahí al Teatre Romano i sense demanar permisos ni hòsties, en dos càmeres, i ahí mos vestien de romanos, pues en un llençol que tenies per casa, una corona de la voz de llaurer que te la feies tu i t'arribava. I mos lo passàvem pipa. Allí eren tots, jo feia de càmera o feia de general Pacífico, era igual. M'entens? I tot això, el cine valencià no és que siga per mi, però el cine valencià en aquells moments estaven i hi havia unes lumbreres, que el que pare que no tenien diners. I s'ha de la putada. José Luis Forteza, tal. Hi havia molta gent. I eren un grup, sempre eren grups. La cançó, los rockeros, los no sé quantos, los cineastas, los de teatre, tal. Eren un grup, tio, que anaven la banderola ben alta perquè a més és que ho feien bé, inclús els grups de rock. Aquí se meravellaven en Madrid i en Barcelona en aquells anys 60, de com aquí estaven los Milos, que estava Bruno Lomas con los Milos, los Pantalones Azules, los Rockeros, Bruno Lomas y los Rockeros, no sé cuántos, de Frenino Bravo. Hostia, és que en Madrid no n'hi havia tant ambient. Inclús a vegades he fet coses ara a la universitat. Los viejos rockeros. I he juntat a uns quants a actuar ahí en el Flauxer, tio, i ha sigut un èxit. Perquè està de puta mare, tio. Hi ha abueletes. Ara les he proposat una cosa que no les agrada. Per què no fem un grup que es diga los chicos de la beneficència, valga aixina. I sí, jo en cadira de rodes, l'altre en una camilla, en un gotero, en una enfermera al costat, però per a trencar, a veure, per a provocar, coño, per a que la gent se pixi de risa, però canten fent-lo bé, perquè la gent és bona. El que ha sigut bo, en guitarra, per exemple, continua sent bo. Tenim que fer coses divertides ara, perquè ara la música està molt dispersa, molt dispersa. S'han creat ja les famílies, no? Los del rock són de rock, però los de la cançó, el cantautor és cantautor, però no me digues de, saps? Realment, de fet, una cosa que es diu Canta en Valencià fa poc aquí en el principal, que el que volia era això, barrejar els cantautors, el Tai, la Gossa Sorda, tal, i ho he fet, ha quedat de puta mare,
però ningú li importava massa. Bueno. Les noves generacions de cantants, no? Que no han patit, no han patit el que hem patit nosaltres. Però les falta fusionar-se, saps? Crec que jo. És una opinió, eh? I tornant al tema, lo millor de Nom i Mal, o sigui, este cinema, que són les vessarales del cinema pràcticament contemporani sí. Valencià, estem, al millor parlant, de algunes obres serien experimentals simplement, i d'altres ja eren d'un contingut polític, diguem, d'este... Sí, alguna, la de Salomé, de Rafa Gassén, recorde que anarem a projectar-la a Madrid, i la segrestaren. Va arribar la poli, la va prohibir, no sé què, prohibir, ¿verdad? Perquè hi ha una xica amb les mamelles a l'aire. Jo suposo que seria això, perquè eren defectes de forma, no de fondo, tenia, era la gent. La segrestaren i l'ha perdut. El Gassén l'ha perdut, ha recuperat alguns trossos que tenia ahí, ha tornat a muntar un altre i tal, però és una putada. Cinema perdut, què fa? És que no, però n'hi ha molt de cinema perdut, sobretot de l'època més antiga. Sí, n'hi ha molt. N'hi ha molt de cinema perdut, eh? Este, uno que va morir, coño, que feia moltes pel·lícules de l'època ixa. Ja no me'n recordo. Bueno, també se va perdre tot el que havia fet, tio, que era important. Perquè a més eixien, en les pel·lícules de Gassén, per exemple, eixia Amadeu Fabregat d'actor, l'altre de no de quatre, jo eixia de fent de Orson Welles, l'altre de... Era història, coño. Jo estic intentant recuperar història, però és que jo no els tinc, jo no tinc això, tinc algunes coses. I o sea, diguem que n'hi ha alguna cosa que s'ha pogut mantindre, però podem considerar que la majoria de la producció anem a ser optimistes per a de lo desconocido. Sí. Sí. N'hi ha algunes coses, eh? De Rivera, de Lluís Rivera sí que tinc algunes coses que eren exercicis, eh? Pues, coses de 10 minuts, un quart d'hora, era un poquet... Com el que ara seria un curtmetratge, pues, però que no tenien diners per a més. No? I de Casimiro tenia una que dia Sega Sega, José Luis Forteza tenia una altra, que gravarem ahí en el Val. No, n'hi havia coses, eh? N'hi havia coses interessants com per a posar-les com l'inici del cine valencià, però no dels anys 30, que també va haver el pare de l'Andreu, el famós Andreu d'Estudio Sandro, el pare va fer el Fava de Ramonet en pel·lícula i tal i qual, però ja era una indústria, m'entens? Era una indústria. I allò sí que se conserven coses a la filmoteca, però de tot això de les primitives del cine d'autor no es conserva pràcticament res, una putada. I a nivell de, a lo millor, anar a la filmoteca i proposar alguna cosa, això s'ha intentat? Sí, o... no, s'ha intentat, eh? La filmoteca té coses, no de les nostres, eh? Les nostres tindrà retalls que s'han quedat per ahí, tal. Però a mi sí que m'han deixat coses. Jo tinc coses guardades molt interessants, eh? Per exemple, tinc una això de los Milos, una això en blanc i negre, que van fer en l'any 60. Com un videoclip. Sí, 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 sí. Entens? Los Milos. Això no el coneixia ningú, fins que jo no vaig parlar de qui ho va fer i me va deixar per a un programa que vas produir jo de televisió que dia 60 del 60, que ahí se parla, cada capítol era uno de música, otro de teatre, otro de política, otro de tal. I ahí el vas traure. I la gent me criava, i tio, d'on has tret això? I jo no em puc dir d'aquí, ni te vaig a fer una copia, així que te jodes. Però almenys. Sí, inclús de la filmoteca. No, no, sí. M'estic enrotllant, no? Què va, estem encantats. És el que volem. El que volem és treure això. Perquè vull dir, jo abans de fer això, doncs repassa el que n'hi ha per internet i tal, però vull dir, se parla de Novimag, però no se diu hasta quin punt es fa Novimag. Claro, claro. O per exemple, el tema dels partits del València gravats en cine,
Això jo sí que ho he llegit, el circuit de gent potser un poc més erudita al València Club de Futbol, això sí que ha comentat el tema en plan nostàlgia. Pues yo era uno de los artífices. No, me agrada recordarlo además, porque era una cosa, una buena idea. Era muy popular también. Era muy popular. Y que a veces pensé que eso se podía utilizar también en otras cosas, por ejemplo, yo qué sé. En los consejos que tenían por ahí, que son yo, en el FIP, coño, emanar permiso y andar a grabar la actuación de quien siga, tío. Y tíndrela y después, día pas en un cine de estiu, si vols, pas proyectes cosas que no están a, no al endemà, pero después, a part de que se faça un altre FIP, pues tú fas una nit dels FIPs, yo qué sé, cosas vistes, tío. L'únic a dia d'avui crec que en el tema dels tarits la cosa ja seria... Ara tot el món vol tindre... Sí, no és en el permís d'ells i en tot això, impossible. Sí, però... N'hi ha gent molt roïn per ahí que no te dona permisos per a res, eh? Mm. Però n'hi ha gent, tio, que el que vol... Ells hi han guanyat tot el que tenen que guanyar. Si van 100,000 persones, eh? El negoci ja ho tenen fet. Que ho poden vendre? Sí, clar, que ho monten, que graven, que ho monten i que ho venguen a les televisions, jo què sé, per 2 quincets, és igual. Però jo crec que una vegada tens això, el benefici en una mà i la gravació en altra, hòstia, jo el que voldria és que ho veig a tot el món. Molt bé, doncs, si vol, ara continuem. Diguem, no vi magues, però estem parlant de l'any 70. Duraria el tema del València Club de Futbol, pot ser fins a l'any 73 o per ahir. Sí, 73, 74, sí. Mos trobem que l'any 75 va el Franco i sí. Els 4Z que, diguem, tenien eixa suspensió de part de l'autoritat ja no la tenen i és ja quan renaix Lluís Miquel i els 4Z en el 76. Sí, una vegada mort Franco, al poquet de temps me vas trobar a dos que havien tocat en mi en el grup, en el 4Z i tal, per ahí per la Gran Via, i un dia, tio, per què no tornem? I tal, ens reuníem en ma casa o tal i qual, i la guitarreta, i tornarem a fer Lluís Miquel i el 4Z, debutarem en el València Cinema en l'any 76, feren moltes actuacions. En el 77 anàrem a la Bienal de Venècia, a tal. Aleshores s'havia obert un poc la porta, m'entens? Que abans sí que havíem actuat en França i en tal, però eren coses molt puntuals. Ara que comenta lo de la Bienal, també repassant coses, no?, per fer l'entrevista. Recordo una anècdota, no?, que vull dir, dins de moltes de les cançons que adaptàveu franceses i italianes, n'hi havia algunes que eixien de pel·lícules italianes, no?, com podria ser sí. El Sorpas o alguna d'estes, sí. Moltes de les cançons que eren la banda sonora de fons. Lo de la Bienal potser era per això o era per... No, la Bienal del 76... 76... va ser... que estava dedicada, n'hi havia en la part del cinema, n'hi havia coses d'Espanya. Acabava de morir Franco, estava ja bullint-se la democràcia i tal, i dedicaren un gran apartat a Espanya. I aleshores anàrem a actuar allí, Maria del Mar Bonet, Joan Isaac, Carlos Cano, nosaltres, i algú més. I estigueren 5 o 6 dies, les nits actuaven en el Palau, on donaven les pel·lícules i els premis i tot això, altres en el, allí al costat de la plaça Gran Mar, en el Palau Ducal, Palazzo Ducale. I el tema d'adaptar el millor... Vull dir, simplement adaptàveu cançons que vos agradaven i a vegades apareixien en pel·lícules o les adaptàveu perquè havíeu vist la pel·lícula o...? No, perquè
Per exemple, el Sorpasso i tal i qual, el tocaven cançons de la pel·lícula, en valencià. Però després fèiem el nostre repertori. Entonces, allí passaven una de Berlanga, allí vas conèixer a Ricardo Muñoz Suay, que encara estava, en aquell moment encara estava en l'exili, Muñoz Suay i Relau. Vas conèixer en Venècia. En la casualitat que de Ricardo Muñoz Suay resulta que eren familiars, no de segons o tercers, perquè ma mare era de cosina segona seva, en fi, no sé. Entens? I després fórem grans amics, el Berlanga, tal i qual. També, saps? Eren experiències molt boniques. Estiguérem després, un poc més tard, en el 76 que va ser, estiguérem en Suècia actuant, Quico Pidal Serra, Maria del Mar Bonet i jo, sí, actuant en Suïssa, en França, en París, en Portugal, estiguérem... Passejàvem molt. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.